comú sense precedents a favor de la municipalització de l'aigua. El PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP, que sumen 20 dels 27 regidors al ple, aprovaran demà a la sessió plenària una proposta de resolució de compromís amb la gestió directa del servei. La moció també carrega durament contra mina aigües de Terrassa. Malgrat aquesta majoria, l'alcalde Jordi Ballart manté la intenció de consultar els terrassens sobre quin model de gestió volen. Hola, què tal? Molt bona nit. Parlarem d'aquesta proposta de resolució i també d'altres temes que aniran al ple de demà, però també veurem l'informe que ha elaborat la Sindicatura de Greuges de Catalunya, alertant els municipis que tenen més segregació escolar. Terrassa encapçala la llista dels municipis més grans de 10.000 habitants amb més segregació interna de l'alumnat estranger a primària. A secundària se situa en la vuitena posició. Veurem com s'està treballant des de l'Ajuntament per fer front a aquesta situació que perjudica els alumnes socialment més desfavorits. I ja es coneix el calendari de la tercera divisió de futbol. El Terrassa Futbol Club debutarà el 21 d'agost al camp de la Montanyesa, mentre que el primer rival a visitar l'Olímpic serà el Castell de Fels. Els de Toni Rodríguez acabaran la competició al municipal Les Fontetes de Cerdanyola abans d'arrencar la Lliga, però el Terrassa debutarà en competició oficial el diumenge 31 de juliol contra el Sant Feliuenc eh, a la primera eliminatòria de la Copa Catalunya. El PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP s'uneixen i es comprometen per la gestió directa de l'aigua. 20 dels 27 regidors votaran demà al ple una proposta de resolució on també critiquen durament a Mina. El procés participatiu per consultar els ciutadans també es farà, però la decisió final l'acabarà tenint al ple. El soci de govern, Convergència i Unió, encara no s'ha pronunciat sobre aquesta qüestió front polític comú sense precedents a favor de la municipalització de l'aigua. El PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP, que sumen 20 dels 27 regidors del ple, aprovaran dijous una proposta de resolució de compromís amb la gestió directa del servei. La moció també carrega durament contra min aigües de Terrassa, a qui acusen de no reconèixer el lideratge de l'administració local en tot aquest afer. Recriminen a l'empresa concessionària que no faciliti a l'Ajuntament la informació que aquest demana per liquidar el contracte que véns al desembre. Des de Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP han presentat la moció als respectius portaveus. Per part del PSC, en canvi, ho ha fet el mateix alcalde, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Un detall que vol fer visible el posicionament d'una part del govern a l'espera del que acabi dient l'altre soci, Convergència i Unió. És evident que l'Ajuntament de Terrassa és titular incuestionable del servei d'abastament d'aigua i, com a tal, té eh, tota la llibertat per decidir quin és el model de gestió de l'aigua que vol una decisió que, com deia abans, ha de prendre el ple i que ha de prioritzar, per sobre de tot, els interessos col·lectius de la ciutadania i no pas els interessos privats d'una empresa que només busca el seu propi benefici. Terrassa es troba amb una, amb una, amb una gran oportunitat. Després de 75 anys de gestió per part d'una empresa privada del Servei Municipal d'Aigua, ens trobem davant de l'oportunitat de que l'Ajuntament i, per tant, el conjunt de la ciutadania recuperi la capacitat de gestionar directament el servei d'aigua és l'únic model que en aquests moments pot garantir que l'aigua sigui considerada un bé humà i que la seva gestió eh, pugui ser absolutament transparent, així com el seu control sigui plenament públic. Jo crec que en el segle XXI ningú entén ja que un valor tan important com l'aigua quedi eh, en mans de, del sector privat quan el sector públic està evidentment eh, preparat i té les condicions eh, subjectives i objectives per prestar el servei igual i sens dubte millor que el que fa qualsevol concessionària eh, privada. En una societat en la que cada vegada més les decisions es prenen en favor dels interessos d'una minoria, recuperar serveis d'aquest estil a les i que et retornin a l'esfera pública són decisions que que són molt importants a, a nivell polític i per tant esperem que aquest procés comenci amb l'aigua però no acabim l'aigua. Tot i que dijous es farà evident una majoria qualificada del ple a favor de municipalitzar el servei d'aigua, Jordi Ballar manté la intenció de consultar els terrasencs amb un procés de participació ciutadana sobre quin model de gestió volen. La decisió definitiva, però, l'acabarà tenint el ple. Dimarts vinent, el Consell Editorial sobre la Gestió de l'Aigua es reunirà per decidir, entre d'altres qüestions, com es fa aquest procés participatiu. A més de l'aigua, l'economia social, la participació ciutadana i les inversions seran els temes principals que protagonitzaran el ple de juliol. Tindrà lloc demà a la tarda i es debatran dos reglaments. Per cert, que aquest ple serà el primer que donarà lectura als acords de Junta de Portaveus que comptin amb una majoria de 14 vots. El darrer ple abans de vacances que se celebra dijous debatrà sobre dos reglaments. D'una banda, l'aprovació definitiva del reglament de participació ciutadana després de rebre diferents al·legacions en el període d'exposició pública. De l'altra, l'aprovació inicial del reglament del Consell Municipal d'Economia Social de Terrassa. Volem doncs, articular un sistema perquè totes aquelles entitats, associacions, o hi ha cooperatives o d'altres tipus d'empreses que estan incidides en el món de l'economia social doncs, pugui dir la seva i, per tant, tinguem encara doncs, un panorama molt més ric a l'hora de poder tirar endavant projectes d'economia social. El govern hi porta un suplement de crèdit de 840.000 euros per a obres d'asfaltat a l'Avinguda del Vallès, provinents del superàbit de la liquidació de 2015 i un crèdit extraordinari de 6 milions d'euros per amortitzar deute. El que farem serà amortitzar quatre crèdits d'habitatge i dos de l'Ajuntament que Eh, doncs significaran també un estalvi important d'interessos de la vida d'aquests crèdits, que significaran doncs, un estalvi aproximat d'uns 800.000 euros. El ple també abordarà el compte general de l'Ajuntament de l'any passat, que compta amb l'informe favorable de l'òrgan interventor i dels serveis econòmics. A més, la sessió de juliol contempla una minuta de conveni de col·laboració d'un any amb Local Red per l'accés al conjunt d'eines de participació del projecte Consensus i per la implantació d'un espai de participació digital propi. Es tracta d'accedir a aquest programari i s'han acordat 5 projectes amb un cost de 480 euros cadascun. Una altra minuta prevista és pel conveni de cooperació i col·laboració ció dels municipis del Fòrum de Ciutats amb Consells de Formació Professional de Catalunya. Per cert que aquest serà el primer ple que donarà lectura als acords de junta de portaveus que comptin amb una majoria de 14 vots. Un informe del síndic de Greuges de Catalunya indica que Terrassa és un dels 10 municipis amb més segregació escolar a primària. Per equilibrar la distribució, caldria canviar d'escola el 60% de l'alumnat estranger. Les dades de fa una dècada assenyalen que en 10 anys no s'ha avançat significativament per reduir aquests desequilibris en la composició social dels centres. Des de l'Ajuntament expliquen que aquest tema s'està treballant des de fa temps amb una comissió en el marc del Consell Escolar Municipal. Terrassa és un dels 10 municipis amb més segregació escolar a primària. Així ho posa de manifest un informe extraordinari de la Sindicatura de Greuges de Catalunya. El document destaca que per aconseguir equilibrar plenament la distribució d'alumnat estranger entre els centres de la ciutat, caldria canviar d'escola el 60% d'aquests estudiants a primària i el 41% a secundària. Des de l'Ajuntament expliquen que aquest tema s'està treballant des de fa temps amb una comissió d'anàlisi d'escolarització en el marc del Consell Escolar Municipal. Aquest grup de treball està recollint les dades demogràfiques, distribució territorial i situació de cada centre. El següent pas serà analitzar la situació dels nouvinguts, diferències culturals, dificultats d'aprenentatge i vulnerabilitat econòmica. Jo crec que és emmarcar, és donar la... és no amagar el cap sota l'ala d'una realitat que tenim. Un problema... Mm sempre i quan tinguem eines perquè culturalment estiguem integrats eh, i tinguem una corresponsabilitat i tinguem una equitat social, no ha de ser un problema. El problema el provoquem quan això hi ha en aquestes escletxes. Rosa Maria Rivera argumenta que aquest tema requereix corresponsabilitat de tota la ciutadania a l'hora de triar escola. Amb tot, la regidora defensa que per fer front a la segregació escolar cal reclamar a la Generalitat que doti dels recursos necessaris als plans educatius d'entorn. Ens permet eh, treballar l'educabilitat de les famílies, ens permet treballar amb veixos paral·lels a la pròpia educació del centre, ens permet... Eh, culturalitzar i donar suport a eines d'integració social i, per tant, eh, és una eina bàsica que en aquest moment ens ha d'ajudar eh, a una millor equitat eh, social. Rivera alega que l'actual Unificació Escolar a Terrassa, amb quatre zones, es va crear per lluitar contra la segregació i corregir desigualtats. De totes maneres, no descarta reajustar les divisions amb la creació de subzones. Un cop la Comissió d'Anàlisi d'Escolarització recopili tota la informació, serà el torn de la Comissió Politico-Tècnica que haurà d'analitzar-la perquè el Consell Escolar Municipal proposi les mesures oportunes. L'objectiu és que tot aquest procés estigui enllestit el juny del 2017. Primera sessió del procés de participació ciutadana per elaborar el Pla d'Acció Municipal 2017. S'ha fet a Campalet. Els participants han pogut indicar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més els preocupen. El centre cívic municipal alcalde Morera ha acollit aquest dimarts a la tarda una sessió informativa sobre el pressupost municipal de l'àrea de serveis generals i govern obert dins del procés de participació ciutadana per a l'elaboració del pla d'acció municipal, el PAM. El tinent d'alcalde de serveis generals i govern obert, Alfredo Vega, ha estat l'encarregat de presidir aquesta sessió. Es tracta de la primera de les sessions emmarcades dins d'un procés participatiu en què la ciutadania és la protagonista i pot assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. L'objectiu final és elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern dels propers anys. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Terrassa posa en marxa el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal de l'any 2017, que servirà com a prova pilot d'un projecte de participació innovador. Es tracta d'un acord de ple a iniciativa del grup municipal de Terrassa en Comú que es recull al reglament de participació ciutadana, que està previst aprovat definitivament al ple de juliol. La Comissió Política de Qualitat Democràtica, formada per tots els grups municipals, ha dissenyat una metodologia de participació que s'incorpora de manera estable en l'elaboració dels PAM que han d'acompanyar els pressupostos municipals. Desenvolupar eines tecnològiques per a la predicció d'inundacions a Terrassa, detectant les seves zones inundables. Això és el que permet el projecte europeu Anywhere, de gestió de riscos per fenòmens atmosfèrics adversos. Quan el projecte acabi, aquesta eina estarà plenament operativa i a disposició de la ciutat. Respondre, però activament, davant de fenòmens meteorològics extrems com tempestes, inundacions, sequeres, onades de calor o focs forestals. Aquest és l’objectiu del projecte europeu Anywhere. Terrassa serà una de les ciutats que hi participarà. Es tracta d'una iniciativa centrada en la gestió d’operacions per donar resposta en situacions de risc per fenòmens atmosfèrics adversos. La ciutat hi formarà part a través del Servei de Protecció Civil de l'Ajuntament, desenvolupant eines tecnològiques per a la predicció d'inundacions adaptat a la realitat concreta de Terrassa i les seves zones inundables. Quan el projecte acabi, l'any 2019, aquesta eina estarà plenament operativa i a disposició de la ciutat. Durant més de 3 anys, fins al setembre de 2019, es desenvoluparà una plataforma de productes i serveis per donar suport a la presa de decisions i la gestió de resposta en situacions de risc per meteorologia adversa, gràcies a un consorci format per una trentena d'entitats públiques i privades de diferents països europeus. El projecte inclou quatre proves pilot a Catalunya, Ligúria, Còrsega, els Alps Suïssos i Escandinàvia. El Servei de Protecció Civil de l'Ajuntament formarà part dels grups de treball i s'encarregarà del disseny i validació de les eines per a la prova pilot de Catalunya. La Guàrdia Civil ha desmantellat a Barcelona una organització dedicada al narcotràfic que utilitzava jubilats i aturats. En total han estat detingudes 15 persones, una d'elles de 82 anys, i investigades 6 més per pertinença a una organització criminal i per delictes de tràfic de drogues i blanqueig de capitals. En total, els agents han descomissat prop de 5.000 grams de cocaïna que provenien majoritàriament d'Argentina i de la República Dominicana i que era enviada en petits paquets postals. Els paquets eren recollits en oficines de correus per persones jubilades o aturades, amb pocs recursos econòmics, en municipis com Terrassa, Sabadell, l'Hospitalet de Llobregat, Cornellà de Llobregat i Vilafranca del Penedès, a més de la mateixa capital catalana. L'operació s'ha desenvolupat durant els últims 9 mesos. Els comerciants del carrer de la Palla fan una crida per evitar nous actes vandàlics. Una sèrie d'aldarulls nocturns han causat desperfectes en la decoració durant les últimes setmanes. Conscients del poder d'atracció d'aquest carrer, els comerciants esperen trobar un remei per posar fi al problema. Resignació entre el veïnat del carrer de la Palla després que una sèrie d'actes vandàlics hagin causat desperfectes en la decoració durant les últimes setmanes. Des de fa ja uns quants anys, aquest emblemàtic carreró del casc antic de la ciutat llueix elements decoratius quan s'acosta al bon temps o també durant les vacances de Nadal. En l'ocasió d'enguany, un mar fet de materials reciclats ambientava aquest recòndit indret, molt apreciat pels amants de la bona gastronomia i les converses de sobretaula a l'aire lliure. Davant l'episodi d'incivisme, els comerciants del al carrer denuncien que no és el primer cop que la feina d'ornamentació se'n va horris orris de la nit al dia aquí fem unes coses perquè el carrer faci goig i perquè la gent ho gaudeixi i, i vinguin a disfrutar d'aquest carrer i comentin que és un carrer maco i d'allò i ens trobem al cas aquest doncs, que ho fem amb tot l'esforç, amb els nostres diners les nostres idees, la nostra feina però ens trobem que el cap de setmana doncs, si ho deixem la gent ho trinxa. La millor mesura que crec jo és fer aquesta crida, no? dir a la gent que facin el favor, que és una cosa fet amb un esforç propi nostre i que no ens ho trinxin perquè ho fem a fi de bé. Conscients del poder d'atracció del carrer de la Palla, els comerciants esperen trobar un remei per posar fi al problema. Tenen molt clar que els aldarulls s'han produït generalment a nits de cap de setmana i volen fer saber que la decoració que vesteix el carrer és fruit d'hores de treball i dedicació. Dos youtubers de referència han presidit l'acte de presentació dels nou màsters de la 1-7. Es tracta del terracent Roc Massaguer i del badaloní Isaac Sánchez. Tots dos han ofert, davant d'un centenar d'assistents, una sessió magistral sobre les claus del seu èxit professional a la plataforma de vídeos més influent. L'escola de negocis a un ha rebut aquest dimarts una visita molt esperada pels joves seguidors de YouTube. Coincidint amb l'acte de presentació dels nous màsters que la universitat ofertarà per al curs vinent, s'ha celebrat una conferència on els protagonistes han estat dos youtubers de referència. Es tracta del terrassenc OutConsumer i el badaloni Loulugio, que han ofert davant d'un centenar d'assistents una sessió magistral sobre les claus del seu èxit professional a la plataforma de vídeos més influent d'internet. Molta gent veu YouTube com un objectiu, com una finalitat, i nosaltres ho veiem com una plataforma, com un aparador. I ara, literalment, des de casa teva pots arribar a tothom. No? Llavors nosaltres, doncs això, hem fet un programa de tele, escriure llibres, eh, en el seu cas els monòlegs, sí. que evidentment els has de saber fer, però t'han contractat Clar. arrel de ser famós, no? I t'he notat moltes cosetes d'aquestes que surten del YouTube, però perquè algú ho veu i diu, eh, això que fa que toma a part de ser youtuber m'agrada i el vull incloure en el meu projecte, i això és el que ens agrada. Sí. També trencar una mica, ser una mica heterogenis, no estar tancats famós pels seus monòlegs humorístics i per la seva participació en programes de televisió com En el aire, d'Andreu Buenafuente, Isaac Sánchez, conegut a la xarxa com L'Oulugió, disposa d'un canal de YouTube amb prop de 650.000 subscriptors. Per la seva part, el terrassenc Roc Massaguer, especialitzat en videojocs, compta amb més de 700.000 seguidors, amb una mitjana de 50.000 reproduccions dels seus vídeos a través del canal anomenat OutConsumer. Precisament, la Garenc impartirà classes en un dels màsters universitaris que la UNCET ha presentat. Són dos màsters, però en realitat són tres, perquè... El màster de màrqueting té dos recorreguts, un que és de direcció comercial i l'altre que és de comunicació estratègica. I el màster d'administració i direcció d'empreses és international business, o sigui, es fa en anglès. La duració d'aquests màsters consta de 360 hores lectives. El curs començarà el 6 d'octubre i les classes, totes elles presencials, s'impartiran durant les tardes de dimarts a dijous. Continuem parlant d'ensenyament. L'aula d'automatització i robòtica arriba a la desena edició. Aquest any hi participen el doble de centre respecte a l'edició anterior, passant de 5 a 10. La xifra d'alumnes també ha augmentat considerablement. L'aula d'automatització i robòtica ha començat aquest dilluns amb el doble de centres respecte a l'edició anterior, passant de 5 a 10. La xifra d'alumnes també ha augmentat considerablement, ja que s'ha passat dels 27 alumnes de l'edició anterior als 40 d'aquest any. La iniciativa, que organitza el Servei d'Universitat de l'Ajuntament conjuntament amb el Departament d'Enginyeria Electrònica de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa (ESIAT), arriba a la desena edició. Les sessions presencials s'imparteixen fins divendres al laboratori d'aquest centre. S'adrecen als alumnes de batxillerat, especialment els de batxillerat tecnològic i de cicles formatius de grau superior. Com és habitual, els alumnes es divideixen en dos grups, un nivell inicial i un d'avançat. Bueno, doncs una miqueta introduir-los en el món de la enginyeria, en el món de la petita computació, aprendre eh, eines per poder fer robots, així com eh, automatismes industrials aplicats doncs, a la domòtica o més a processos industrials. Estem aprenent a programar amb una placa Arduino diferents, bueno, diferents coses, amb pulsadors, amb LEDs. A més d'aquesta formació presencial, el projecte inclou el seguiment del treball de recerca fins a la finalització i presentació. L'aula d'automatització robòtica té l'objectiu d'apropar als estudiants aquestes tecnologies. Eh... No, bé, Comencem els esports amb el calendari de la tercera divisió de futbol per a la propera temporada. El Terrassa visitarà el municipal de Nou Barris a la primera jornada de Lliga, serà el 21 d'agost, en un dels escenaris sempre complicats per al conjunt agarenc. El debut dels de Toni Rodríguez a l'estat olímpic serà el 28 d'agost contra la Unió Esportiva Castelldefels. <tots> La Federació Catalana de Futbol ha donat a conèixer el calendari de la tercera divisió per aquesta temporada. La Lliga del grup cinquè arrencarà el 21 d'agost i el Terrassa ho farà fora de casa. Serà concretament a Nou Barris, al camp de la Montanyesa, un escenari sempre complicat pel conjunt agarenc els darrers anys. El debut dels de Toni Rodríguez a l'estadi olímpic serà el 28 d'agost i contra un nou vingut a la categoria, la Unió Esportiva Castelldefels de Miqui Carrillo, que ha recuperat la categoria perduda ara fa dues temporades. No caldrà esperar molt per viure el clàssic ballesà contra el filial del Sabadell. Serà la jornada 6, primer al camp del conjunt arlequinat, per tornar la visita a la segona volta a la jornada 25. Una temporada més hi haurà jornada intersetmanal. Serà el dimecres 12 d'octubre, data en la qual el Terrassa enrebrà el Vilafranca. Els de Rodríguez no viatjaran molt lluny per acabar la competició. Ho farà el municipal Les Fontetes de Cerdanyola del Vallès, una jornada on es pot decidir les quatre places de play-off Abans que arrenqui la Lliga, però, el Terrassa afrontarà la setmana vinent el seu primer partit oficial serà la primera eliminatòria de la Copa Catalunya Absoluta el diumenge 31 de juliol quan rebi el Sant Filiuenc a l'Olímpic. L'hora del partit s'ha fixat per a dos quarts de vuit de la tarda. I uns altres calendaris que ja se saben són els de la Divisió d'Honor Masculina i Femenina de Waterpolo. El Car de Sant Cugat ha acollit el sorteig de les dues lligues nacionals de cara a la propera temporada. L'equip masculí del Gnotació Terrassa tindrà un debut força complicat. Serà el 15 d'octubre a la piscina de l'actual campió, l'Atlètic Barceloneta. El primer partit a casa serà contra un rival sempre difícil com és el Mediterrani, mentre que en la tercera jornada els de Didac Covacho visitaran el subcampió. Al Sabadell, la competició femenina arrencarà una setmana més tard, el 22 d'octubre. El conjunt dirigit per Xavi Pérez també ho farà lluny de l'àrea olímpica, concretament a la piscina de la Competició Madrid Moscardó. A continuació, encararà dos partits seguits a casa amb el Rubí i el Saragossa. Així valoren els dos tècnics l'inici de lliga per als seus respectius equips. Començar així et dona ja un to i ja et fas que uh, tota la pretemporada tu ja la facis ja sapiguent que has de començar molt, molt ben posat, molt ben entrenat, uh, tota, tinguis totes les idees ja ben clares, perquè clar, comences amb, amb tres rivals molt durs, amb tres rivals on, on aquest any estaran a, a dalt de tot de, de la taula, això, això ho tenim clar. Així que si tu vols estar amb ells tu has de començar a competir ja ben fort. Començar amb Mosca viatjant a Madrid és, és un, un inici molt complicat, llavors tenim dos partits seguits a casa, Rubí i Saragossa, aquests dos Dos, aquests dos rivals aquest any han quedat per sobre nostre, amb lo qual seran partits molt, molt complicats i de, vital, i de vital importància. I llavors ens tornem a desplaçar a Madrid per, per jugar contra el Concepción. Els dos viatges a Madrid els fem amb els quatre primers partits. Sabem que ens haurem de preparar molt bé a consciència per sumar el màxim punts possibles, perquè aquesta primera volta és la que ens donaria accés a la, a la Copa de la Reina i serà un dels objectius per la, per la temporada que veia, que aquesta ens hem quedat sense ella. Acabem els esports amb hoquei patins i la renovada plantilla de l'Esfèric. L'equip d'Octavi Font ha fitxat les italianes Erika Girardello, de 19 anys, i Elena Tamiozzo, de 18. L'Esfèric les ha presentat aquest dimarts convertint-se en les primeres jugadores italianes en jugar a Espanya. Erika Girardello, de 19 anys, i Elena Tamiozzo, de 18, totes dues procedents del Breganza italià, seran, sens dubte, les grans atraccions de l'hoquei lliga femenina aquesta temporada. L'esfèric les ha presentat aquest dimarts, convertint-se a les primeres jugadores italianes en jugar a Espanya. Totes dues han d'aportar més físic al nou estil de joc que vol imprimir Octavi Font al seu equip. Són dues jugadores joves, amb molta il·lusió, tenen un joc bastant diferent del que, el que que veiem aquí, són jugadores uh, molt més potents, molt més dures, molt més físiques, vale? Eh, uh, però en aquest cas aquestes dues són tècnicament són tenen un talent impressionant però sobretot el que busquem és el punt d'il·lusió. Són dues jugadores que han fet un esforç molt important per, per poder venir aquí a jugar a Terrassa, eh, en tenen unes ganes espectaculars, ens aportaran sacrifici esforç dins de la pista i guanyar potser un pèl de regularitat que en, que en alguns moments aquesta temporada no han tingut. A Itàlia la competició femenina és molt més curta que la Lliga Espanyola i tant l'Èrica com l'Helena van acabar jugant amb l'equip masculí júnior del Berganza, una pràctica habitual al país Transaltim. Les dues jugadores internacionals absolutes en la seva selecció arriben a Terrassa per donar un salt a la seva carrera esportiva. La lliga espanyola està més desenvolupada, és més forta que la italiana. És per això que prefereixo venir, per aprendre l'hoquei d'aquí, donar també un cop de mà al meu nou equip i obtenir també un reconeixement al nostre joc. Vull millorar com a jugadora i també com a persona, i també donar a conèixer el joc que es practica a Itàlia, no només allà, sinó a tot el món. No són les úniques cares noves a l'esfèric. Andrea Simón i Maria Igualada, procedents del Cerdanyola i l'ascens al primer equip de Laia Paredes i Carla Crespo, han de canviar la mentalitat d'un equip que aspira a millorar el paper de la temporada passada. Tard o d'hora teníem que, que fer un, un, un reset a l'equip, incorporar jugadores joves, començar de zero, mantenim jugadores que crec que són importants dins de l'equip, però sobretot començar a gestionar ja un bloc de futur, treballant en, en 3-4 anys vista i, i veure com va progressar en aquest grup. No continuen Panchi Donoso, que ha tornat a Xile, Alba Romaguera, que ha marxat al Palau, i Ester Ferrer, que ha fitxat pel Sant Cugat. L'esfèric tornarà als entrenaments el 25 d'agost, però sense la seva jugadora franquícia, Pancha Puertas, ni les dues jugadores italianes, perquè al setembre disputaran el Mundial a la Xile. Aquest dimecres una delegació dels Minyons de Terrassa encapçalada pel seu president, Cesc Poc, s'ha reunit amb l'alcalde Jordi Ballart. La trobada ha tingut lloc a l'Ajuntament i també hi han assistit el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, i el regidor de Cultura, Jordi Flores. A la reunió s'ha parlat del viatge que els Minyons tenen previst fer a Singapur el proper mes d'octubre, emmarcada en la Setmana Catalana de Singapur i en la Fira Turística Internacional ITV Àsia-Singapur-Singapur. 2016. Per aquest motiu també ha estat present a la trobada de l'Ajuntament el director de l'oficina de l'Agència Catalana de Turisme de l'Àsia-Pacífic, David, David Miró. Ens acomiadem, recordeu que teniu més notícies al terrassa-digital.cat, però que també podeu continuar informats a través del Facebook i el Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per seguir-nos una nit més, ens tornarem a veure demà. Que vagi molt bé.